Doncs som la Carlota i la Mar de Carbonera. I tenim una llibreria. Sí, també hi ha un altre soci, l'Aitor, que Sí. veieu menys, però de tenir és. És el soci fantasma, però existeix. Sí, perquè som cooperativa. Llavors som tres. Havíem de ser tres per ser cooperativa. I res, tenim la llibreria al carrer Blai número 40. I bàsicament tenim llibres i fem coses, perquè de llibres només no mengem. No. Llavors ens dediquem a muntar saraus i a fer coses. Fem vermuts, Cada diumenge. Què més fem? Fem Clubs de lectura. Fem molts clubs de lectura. En català, en castellà, en anglès, des de 7 anys fins a... Fins a 99, no, 99 no, però jo crec que la més gran en té, què, 80 i? 80 i. Estem a tope. Fem presentacions de llibres, fem eventos així com una mica a lo loco. Fem nits de Harry Potter. Fem nits de Harry Potter. I jo crec que ens vam subscriure a BCN Més perquè teníem els veïns tenien BCN Més i molava. I va ser com, sí, home, nosaltres també. A l'Espais, que és on sempre anem a fer el cafè cada dia, vivim allà. Tenien, sí, vivim allà, a la llibreria a vegades, tenen també la Barcelona Més, i ho vam veure allà, i després va donar la casualitat que també esteu al barri, i això, doncs, nosaltres sempre diem que som cooperativa i que som del barri, són les dues coses que més ens defineixen, i col·laborar amb gent que està al barri, doncs, sempre està guai. Té un punt de vacile, no? Llegir-te una revista que t'agrada i de cop dir, vale, espera't un moment que... Són míos. Ara també són nostres, exacte, no. I llavors va ser com, vale, que és fàcil, que es pot, que tal, doncs dale. Sí. I, no sé, ens va bé, ens agrada.